Mai m'hagués pensat que viuria 87 anys. 150.000 persones grans es troben soles i aïllades a Catalunya. Hola! Hola, Rosa, com està? Bé, bé, i tu com estàs? Molt bé. No tan guapo com tu? Vaig a fer-te un cafè? Em fas un cafè. Vinga. Romea, què? Teniu gent? Sí, ens va venint gent. Penso que ja està. Mira, farà 14 de novembre, que farà 14 anys que es va morir el meu marit. I què, el trobem a faltar o com ho vas portant, això? Molt, clar. I ara també, però jo sóc una dona que el cap el tinc per pensar, no solament per tenyir-me. Això està molt bé. Hi ha dies que estic més bon humor, hi ha dies que dic, bueno, a vegades dic, què faig jo aquí? I tinc una amiga que es diu Rosa com jo. Diu, doncs mira, he sentit a parlar de la gent gran. Dic, no. Diu, són persones que li venen a fer companyia un cop a la setmana. Vaig anar i mira, fa 4 anys amb aquest. Rosa! Ens n'anem a fer una volteta o què? Doncs vinga, va. Fa molts anys que vinc aquí, em coneix tot el carrer. Hi ha bona gent, no? I molt ambient de barri, suposo. He disfrutat Feia moltíssim. temps que no m'ho passava tan bé. Doncs escolta'm, allò que t'he dit que tenia per tu, ho tinc aquí. Molt bé, doncs apa, gràcies. La rosa dels amics de la gent gran. Ui, que bé. I te la posaré aquí ben a propet del cor. Oh, No te'l treguis mai. Tota teva. A disfrutar-la. Guapa. Vinga. gràcies. Seguim la passejada? Què et sembla? Oi, molt bé, estic molt contenta. Aquest Sant Jordi posa't al cor la rosa solidària d'Amics de la Gent Gran. Un petit gest que pot fer feliç moltes persones grans.